Anem a extreure i a veure l'ADN d'un plàtan. El primer que necessitem és una mica d'aigua, a la que li afegirem una culleradeta de sal i una miqueta de sabó. I remena, remena, nena. Tot això ho afegirem en una bossa de sif on hem posat uns trossets de plàtan. Així. Vinga. I ara anem a esclafar-ho tot ben esclafat, a trencar molt bé aquest plàtan. Per això va bé que sigui una bosseta de sif que estigui ben tancada. I esclafem. Què estem fent? L'ADN es troba a l'interior de les cèl·lules, al nucli de les cèl·lules. Allà estan guardades les molècules d'ADN i nosaltres les volem extreure. Per extreure-les hem de trencar les cèl·lules i hem de trencar el nucli cel·lular. Per trencar-ho, doncs apretem físicament, però a més hem afegit el sabó. El sabó és capaç d'interaccionar amb els lípids, amb els greixos. Les membranes cel·lulars i la membrana nuclear està formada per aquests lípids, o sigui que el sabó els està trencant. I l'ADN s'està alliberant i està quedant dissolt en l'aigua. La sal l'hem afegit per promoure que aquestes molècules d'ADN es mantinguin unides les unes amb les altres, perquè al final el que volem és extreure-les d'aquesta massa pastifosa i un cop extretes intentar veure-les. I per això tenim aquesta massa. Un cop tenim la massa feta, hem de veure l'ADN, l'hem d'extreure i per això filtrarem la massa. Primer, amb un filtre que tingui un porus ben gros. Necessitem un filtre amb un porus ben gros per extreure tot això. I ara el que farem és fer una segona filtració amb un filtre d'un porus més petit. Un filtre de paper. El paper dels filtres del cafè, que es fa servir per les cafeteres aquestes americanes que en cafè ni fan res, que és tot aigua. Doncs aquí ho tenim, i veieu? Ara el líquid ja no té partícules, però l'ADN s'ha quedat aquí. L'ADN s'ha quedat aquí dissolt perquè l'ADN és soluble en aigua. I gràcies a aquesta filtració en dos passos el podem usar. Anem a esperar que filtri, que el filtre de cafè és una miqueta lent. Quan ja tenim una bona quantitat d'aquest líquid ben filtradet, aquí ho veieu, aquí hi ha l'ADN dissolt, doncs el que volem és extreure'l i veure'l. Per això el posarem en un tub com aquest. Així, molt bé. I ara li afegirem alcohol. Nosaltres afegirem isopropanol molt fred, però si no tens isopropanol pots fer servir l'alcohol de farmàcia. Ha d'estar molt fred, l'afegim amb suavitat i l'alcohol flotarà sobre la fase aquosa. S'extraurà l'ADN i aquest ADN precipitarà. Fixeu-vos, aquest precipitat blanc que estem veient aquí, tot això són molècules d'ADN, aquestes que es queden aquí a l'interfase, tot això són molècules d'ADN del plàtan que estan precipitant. Això que veus aquí és ADN, la molècula de la vida.